Què tal? Bé, Tira, tira. caloreta. Allà al fons l'Argentera i aquí dalt, bueno, no es veu ara el castell d'Escornalbó. Allà dalt. No és molt, però bueno, 18 minutets i arribem. I aquí què diu? Font del Galàpat. Argentera. Apa, som-hi. Bueno, escaletes no han posat un recorregut. Ja hem arribat. Déu-n'hi-do. A veure que bé. Mirador. Les tanques grogues, que maques. I l'entrada al castell. Som dalt de tot. Mira des d'on venim, Mira d'on venim. Allà baix. I l'altre mirador està bastant més avall. Bueno, li diuen castell, però només té una torre. Anem a la font del Galapet. Galàpat. Galapet sona més a que has menjat mongetes. 2 minuts de baixada. Bueno, almenys que surti aigua, ja que és una font. Bé, encara. No, sí. Quan has dit un filet m'he imaginat encara més filet. Dic la silueta del castell. Rotllo Transilvània. Apa.